Comencem aquesta xerrada sobre institucions, sobirania reproductiva i economia feminista. Abans de res, dic que estic molt contenta de poder estar en aquesta taula amb aquestes tres dones que segur que tenen moltíssimes coses a aportar-nos i compartir una mica de reflexions i coneixement. La xerrada s'enmarca dins d'una campanya que hem començat des de fa uns mesos a la CUP, que es diu Construïm municipis feministes. És una campanya que per una banda hi ha tota una lluita i denúncia conjuntament amb l'esquerra independentista contra els feminicidis, on anem a atacar tota aquesta base de violència estructural que és el que permet que a la punta d'aquest iceberg existeixin aquests feminicidis, que és la màxima expressió de la violència cap a les dones, però donant aquesta visió sistèmica i lluitant contra aquest sistema capitalista patriarcal que al final és el que permet que existeixi tot plegat. Però a la vegada també és un altre procés i és una aposta política que fem, que tot i que com a CUP ja fa temps que hi ha hagut expressions i treball en clau feminista, el que intentem és fer ja tota una aposta estratègica de l'organització. Per fer això, és molt important espais com aquests del dia d'avui, on que a més s'engloba dins el marc de la revolució és la millor escola, doncs una mica és això. El que veiem és que dins de la institució i dins de la nostra quotidianitat, amb tota l'acceleritat en la que ens trobem en el dia a dia, poques vegades tenim l'oportunitat de seure, parar, reflexionar i veure cap a on volem anar. Perquè al final, des de la institució i des de la lluita diària, tot i que no ho volem, el que volem és lluitar en contra de ser partícips d'aquest sistema. No? La institució, tal com està muntada a dia d'avui, al final és també una estructura de l'Estat que fa possible aquest sistema patriarcal capitalista, i el que volem ser és no unes gestores d'aquest sistema, d'aquests pressupostos de la misèria, sinó el que volem fer és una aposta rupturista contra aquest sistema i buscar una alternativa totalment diferent en una perspectiva feminista i radical. Fent una mínima contextualització, i jo no m'allargaré més perquè qui ens ha d'explicar moltes coses són elles, dic que partim d'un context on 26 dones van ser assassinades als Països Catalans l'any passat. La meitat de les dones en el Principat s'ubiquen en el que s'anomenen risc de pobresa, on a més el salari brut anual mitjà és 7.000 euros inferior al que el dels homes, on a més no hi ha una corresponsabilitat del treball domèstic entre homes i dones, i a més la socialització d'aquesta feina, d'aquest treball, cada cop està més en detriment per part del servei públic, no només el cobreix parcialment, sinó que cada cop hi ha un seguit de privatitzacions, de retallades, etc., que fa que encara hi hagi menys socialització d'aquest treball de cures i reproductiu. I tot això, i això també és una aposta i una reivindicació que fem, no és, si més no, perquè Espanya ens roba, sinó perquè vivim també en un sistema capitalista patriarcal que fa que les dones estiguem en una situació d'opressió, i això ho hem de tenir molt clar i hem de lluitar en contra. Si volem una societat més lliure, haurem de fer una societat on totes les persones puguin tenir una vida digna i una vida que valgui la pena ser viscuda. Tenint en compte això, el feminisme, una de les grans aportacions que ens ha fet ha sigut la consigna aquesta tan senzilla i tan clara de anem a posar la vida i el benestar de les persones al centre. Una cosa que sembla tan senzilla i a la vegada és tan revolucionària, tornant a parlar del concepte de revolució. Però a vegades pot quedar en una consigna molt bonica, i el que volem fer avui és posar sobre la taula què significa això i fer-ho des de diferents perspectives, com ho faran les companyes. De quin sorgeixen diferents dubtes, elles sobretot explicaran del tema que més coneixen o des d'on s'ubiquen, però després lo interessant serà que d'aquí en surti un debat sobretot que giri entorn a bueno, què fem amb aquesta feina del treball reproductiu de cures, què fem amb aquesta
conciliació familiar, el qual al final és una mirada més bonista d'aquest sistema capitalista patriarcal, com fem per lluitar en contra d'aquest concepte de conciliació, sinó una cosa, fer una aposta totalment diferent, quin paper han de tenir les institucions, qui ha de responsabilitzar-se, això també és un gran repte, qui ha de responsabilitzar-se d'aquest treball que comentàvem, i aquí podríem continuar amb molts més dubtes que després la idea és que hi hagi porta oberta a debatre i a parlar-ne. Per parlar de tot això tenim aquí al costat l'Helena Idoate, que és llicenciada en Economia i ha cursat estudis d'Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic a la Universitat de Barcelona i ha participat en el projecte de Sobiranies contra el Capitalisme, que una mica és el que sobretot també ens vindrà a explicar avui. També tenim a la Marina Sánchez, que és activista feminista, economista i ha cursat el màster de Dones i Gènere i Ciutadania també a la UB. És facilitadora a una experiència que també és molt interessant, que també ens explicarà, de l'Escola Popular d'Economia Feminista, formadora de Cooperacció i forma part del Seminari d'Economia Feminista de Barcelona i també és membre del grup de Dol Comunitari. D'altra banda, també tenim aquí a la Ainhoa Echaide, que és llicenciada en Dret i és exsecretària general del LAB, el Sindicat de l'Esquerra Abertzale. Va ser exsecretària des del 2008 fins al 2017 i segur que té moltíssimes, també, moltes coses a parlar-nos també des del món sindical. Jo a partir d'aquí ja passo la paraula a l'Helena. A recordar-vos que podeu fer fotos i penjar tuits o posts en les xarxes amb el hashtag d'EscolaCUP i també aprofitar aquesta xerrada també podeu posar el hashtag de Municipis Feministes. Val, començo jo. Gràcies a l'Escola de la CUP per convidar-me i convidar el projecte Sobiranies i gràcies a totes per venir en una tarda de dissabte de finals de juliol amb aquest temps esplèndid i la platja aquí al costat i l'actuació castellera també ben a prop. Comentar-vos que, sí, bueno, que avui he passat moltíssima calor, vinc molt esgotada, també a aquestes èpoques de l'any ja la ment, el cervell no em funciona, no? amb tota la capacitat que hauria de tenir i penso que està bé també poder-ho compartir, no? Perquè quan arribes esgotada i et toca fer doncs una intervenció sempre intentes, bueno, dissimular el màxim possible, però com aquest és un espai feminista trobo que és interessant posar en comú com ens sentim, no? Ja que parlarem de cures i segurament també parlarem d'efectes, doncs penso que és, bueno, que em puc prendre la llibertat de compartir-ho amb vosaltres. Jo faré una visió introductòria i molt teòrica que després les companyes aniran aterrant. Espero que elles puguin resoldre en gran part o en bona part els dubtes que ha plantejat la moderadora de la taula, perquè jo no en tinc ni idea. Segurament en el debat, bé, l'interessant és que en el debat doncs, entre totes anem plantejant preguntes i possibles idees per anar apropant-nos, no? a les solucions o les, bueno, les de les problemàtiques que hem plantejat. Jo voldria comentar breument què posem sobre la taula des de l'economia vista des del feminisme. I d'una banda plantegem una divisió sexual del treball en el treball assalariat, que es concreta en algunes de les xifres que ha comentat ella, no? De la desigualtat o de la bretxa salarial, la major incidència de la precarietat laboral, etc. etc. I també plantegem el tema del treball reproductiu. El treball reproductiu crec que és bàsic que el posem aquí al principi de tota dels temes que anirem parlant, perquè si no, si parlem d'economia, doncs no el tindrem en compte, perquè no és visible, no és un treball socialitzant, no apareix en els valors, no, de canvi que hi ha en el mercat, no genera drets i no rep un salari. Per tant, fer visible aquest treball és un dels reptes, no?
i a més és un repte molt contradictori, perquè el que ens està marcant ara l'economia capitalista patriarcal és que tot allò que és visible i remunerat, no, entra dintre d'uns paràmetres que ja estan determinats, no, per aquesta visió patriarcal. Això també passa en el sindicalisme, no? Tots els, bueno, el concepte de salari amb el qual doncs, nosaltres, no, estem acostumades a tractar, que és un salari determinat en els convenis col·lectius, que després el podem veure des de les estadístiques de comptabilitat nacional, és un salari que té en compte unes habilitats o bueno, unes valoracions, no, d'habilitats i de tipus de feina des d'un punt de vista patriarcal. No? Jo crec que des d'una mirada feminista li hem de donar la volta a tot això. També els drets, quan parlem de drets socials o de, no, o d'estat del benestar, hem de tenir en compte que són uns drets que s'obliden, no, d'una bona part de la població o d'una bona part dels esforços que haurien de ser reconeguts, no, en el sistema de drets. El treball domèstic és un objecte d'espoli, significa desposseir de les dones del seu treball per posar-lo a disposició de la reproducció del sistema capitalista que ha d'obtenir unes plusvàlues, unes rendibilitats per al capital. No? En totes les societats, la majoria dels seus membres poden produir cures i rebre cures, però en canvi en el sistema capitalista patriarcal únicament són les dones les que han de ser responsables i les que han d'entomar això com una càrrega. No? Estem parlant doncs, de reconèixer les cures, no? I de donar-los un valor, quan en realitat en el sistema capitalista el que hi ha és una imposició, o sigui, les cures són equivalents a una càrrega que han d'assumir les dones o per amor o perquè la seva autoestima o el seu... Estic sentint una mena d'algú? Vale. Això, que hem de tenir en compte que quan parlem de reconèixer els valors de les cures, no, en realitat hem de pensar que són unes cures que estan donades des d'un sistema de valors i des d'un sistema ètic, no, que oprimeix a les dones, no, impedeix a les dones, més que als homes, el seu desenvolupament, no, perquè les carrega, no, amb aquesta obligació de curar, de cuidar els altres, no, anteposar el benestar, no, dels altres, de les altres, per sobre del nostre. No? Evidentment, això no és el que volem reconèixer quan parlem de reconèixer les cures. I a més, el treball de cures està en crisi perquè el cicle productiu no permet el temps suficient per la societat per cuidar-nos. No? Fins i tot quan aquest temps no està reconegut i no està remunerat, fins i tot així és insuficient. No? I no podem, cada cop és més difícil compaginar el treball laboral amb el qual obtenim uns salaris per comprar coses en el mercat, coses que tenen un valor de canvi, això és cada cop més difícil de compaginar-ho amb els valors d'ús que hem de donar a les llars, perquè és a les llars on té lloc tota aquesta, la major part de la feina reproductiva, no? I que això requereix temps i a més el que requereix és disponibilitat. Abans ho comentava, quan estàvem aquí xerrant, ara arriba l'agost i gran part de les empreses paren la producció capitalista, no? Aquesta màquina de produir beneficis s'atura en una gran proporció, no? Les fàbriques doncs, estan en serveis mínims, a les oficines no hi queda pràcticament ningú. Durant un mes de 12 mesos hem aconseguit, no, que la producció ens generi un espai de vacances, amb el qual anirem a consumir serveis turístics, farem girar la roda, no, del mercat d'una altra manera. Però en canvi, quan una dona s'ha d'absentar del seu lloc de feina per quedar-se cuidant, no, per un imprevist, perquè les cures són imprevistes i no tenen horari ni es poden calendaritzar, llavors no hi ha drets. És molt difícil, no, fer parar una empresa que reconèixer que les empreses poden parar, no, per atendre les necessitats de les cures. Crec que
entre aquesta, diguem-ne, estratègia del capitalisme, de que els cicles de treball han de tenir, han de ser flexibles, han de ser el més continus possible, s'ha de produir al màxim amb el menor, la menor càrrega de força de treball, no? Una força de treball que ha d'estar participant en la producció molt intensament, sense interrupcions, sense poder parar aquest cicle d'acumulació, entre aquesta estratègia i també que el sindicalisme s'oblida de les cures, el que tenim és un cicle productiu que no respecta els cicles de la vida. I els cicles de la vida vol dir que al llarg de la nostra vida tenim diferents necessitats pròpies, no? No sempre estem disponibles o no sempre desitgem treballar el mateix ni de la mateixa manera ni amb la mateixa intensitat. I a més, en aquest cicle de la vida parlem de que no és un cicle individual, sinó que és un cicle col·lectiu, que segurament doncs les necessitats d'altres en determinats moments de la seva vida ens afecten a nosaltres, no? Per tant, hi ha un divorci total i absolut entre el cicle del capital i el cicle de la vida. Bé, en el treball de sobiranies ens van plantejar, com dèiem al principi d'aquesta ponència, no? Quan ella presentava l'escola de la CUP, és que volem anar una mica més enllà de què es pot fer únicament amb els instruments que hi ha ara definits, no? Per aquest marc institucional o per al mercat globalitzat, i tenir una estratègia superadora del capitalisme, no? Nosaltres parlem de sobiranies doncs com una estratègia perquè la població sigui capaç de cobrir les seves necessitats bàsiques sota un control social. En aquesta mateixa taula, anteriorment, s'ha parlat de geoestratègia, de la dificultat que tenia Grècia de poder prendre una decisió sobirana, no? de sortir doncs, d'una sèrie de mecanismes del deute, no? De sortir de l'impagament del deute i d'incomplir els requisits de la troika. Per això nosaltres ens centràvem en aquest concepte de sobiranies, de construir un escenari, un context social i econòmic que possibiliti exercir, no? l'autodeterminació i prendre les decisions pròpies. I això vol dir desvincular-se dels fluxos transnacionals del capital, desvincular-se d'aquesta carrera de la competència o de la competitivitat i crear una economia o dirigir una economia cap a un model autocentrat, on les necessitats de dintre del territori, les necessitats de la gent, no, siguin el motor econòmic, no els beneficis o el creixement econòmic o la productivitat, perquè ja hem vist que això doncs, a nosaltres ens ha comportat doncs, una crisi i una situació d'una economia debilitada i perifèrica, però el que està clar és que això no és sostenible al llarg del temps, no? I ens aboca doncs, a més precarietat, no? Hi ha una reestructuració del capital que devasta, devastadora, no? Dels drets socials i del patrimoni col·lectiu. Llavors, un control social d'allò que produeix les necessitats més bàsiques, no? Seria una bona estratègia per anar construint ja tot aquest context, no? Superador. I en aquesta estratègia la reproducció, les tasques reproductives i de cura i cures han de ser centrals. No pot ser que vingui doncs, com un annex o com un afegit, no? I a més serem feministes i ens ocuparem de les tasques reproductives. Si el que estem parlant és de posar les necessitats en el centre, en bastir un model productiu basat en les necessitats i els recursos interns, el que està clar és que les necessitats més rellevants són aquelles que tenen a veure amb la reproducció de la vida de les persones, no? I per això creiem que ha d'haver-hi una simbiosi entre el concepte de producció i el concepte de reproducció. És una cosa molt difícil de concretar a nivell teòric, hi ha hagut diversos intents d'unificar, no? El que quan parlem de producció poder també tenir la consideració de tot allò que no es veu, que és invisible, aquesta reproducció de la força de treball, i a nivell pràctic també, bueno, jo crec que encara és molt més complicat, no?
Val, el repte del feminisme seria per bastir en aquesta societat on es posa en comú la reproductibilitat, no? Doncs posar sobre la taula que cal acabar amb la divisió sexual del treball. La divisió sexual del treball no és una assignació de tasques únicament, perquè les tasques no tenim per què repartir-les d'una manera igualitària o d'una manera, diguem-ne, homogènia, no? La divisió sexual del treball és una relació de poder, no? Es tracta doncs de superar aquesta divisió sexual del treball i repartir les feines entre els membres de la societat, entre els col·lectius de la societat d'una manera justa, d'una manera que nosaltres podem decidir i que no comporti doncs l'aïllament o el sobreesforç o la invisibilitat o anul·lar, no, a nivell social la meitat de la població i gran part de la jornada diària, no, quotidiana de moltes persones. Des de l'economia feminista, per plantejar aquesta estratègia de sobiranies, posem sobre la taula els valors d'ús, és a dir, no volem una economia bastida només en índex de productivitat o capacitat industrial o quina quantitat de béns i serveis del mercat podem produir, com els podem produir, sinó el que volem posar sobre la taula són les necessitats. Quines coses hem de prioritzar i quins altres sectors productius doncs no ens serveixen, no, per la nostra reproducció diària. I el feminisme o la mirada feminista és la més idònia per fer tot això, perquè la mirada feminista és la que té en compte els problemes domèstics, té en compte com alimentem, no, a les nostres criatures o a les nostres famílies, en quines condicions podem accedir a l'habitatge, què passa quan volem accedir, no, a l'energia, quines dificultats tenim per seguir pagant aquesta factura energètica, etc, etc. Les qüestions quotidianes, que són les més importants, sovint queden oblidades perquè no hi ha aquesta mirada central que jo crec que han de ser les dones. I l'altra qüestió que penso que ha de tenir l'economia feminista a l'hora de bastir l'estratègia de sobiranies és reconceptualitzar la qüestió del temps, no? No considerar doncs bé el temps de treball únicament com aquell temps productiu definit pel capital, sinó considerar el temps d'una altra manera. Un dels grans èxits del capital actualment és que ha sabut modelar la força de treball al seu gust. La força de treball està definida segons les necessitats del capital, és a dir, quan entrem a treballar, en quin moment ens preparem per poder adquirir totes les habilitats per accedir al lloc de feina, no? Com ens dediquem a formar-nos per ser empleables pel capital, per adquirir totes aquelles disponibilitats que vol el capital de nosaltres, no? Hem d'estar disponibles per treballar de qualsevol cosa, a qualsevol preu, sense posar condicions, no? Doncs aquesta és la força de treball que ens gestiona el capital i que a més després de la crisi ha aconseguit, bueno, d'una manera molt brutal, precaritzar. Jo crec que des de l'economia feminista hauríem de plantejar una diferent concepció de la força de treball. Quan entra a treballar, en quines condicions, no? Tenint en compte que la força de treball és una força, bueno, és una vida que és vulnerable, que és interdependent, que no es pot separar quan entra a treballar ni quan està fora de l'empresa, no? Sinó que, i que a més les qüestions més importants per a aquestes vides estan fora de l'empresa. Les necessitats més vitals a atendre no estan dintre de l'empresa. Jo crec que aquest és un repte per potser enfocar o donar un nou enfocament al sindicalisme, que és un dels motors que pot provocar aquest canvi, no? Hi ha alguns exemples en l'economia cooperativa i en els projectes que muntem així de manera militant on sí que tenim en compte totes aquestes, no, necessitats i diversitats quan repartim les tasques i quan repartim els càrrecs, no? De vegades no, però moltes vegades intentem que aquestes
organitzacions o aquests projectes interioritzin les necessitats canviants de cadascun. No? Llavors es tractaria que l'economia, bueno, forçar que l'economia vagi cap a aquesta nova definició feminista de la força de treball i del temps de treball. Per acabar, són molts els reptes que ens hem de plantejar i bàsicament perquè tot el que desitgem o vulguem fer de cara a avançar en l'emancipació de les dones, no? I transformar el sistema, tot allò no ho podem fer amb el marc actual. En el marc actual sabem que quan avança el neoliberalisme en drets socials i drets laborals, les dones som qui més patim. Però en canvi, quan avança la socialdemocràcia, doncs tampoc sortim gaire beneficiades. No? Allà on s'han pogut aconseguir millores, allà on podem tenir un mes de vacances o podem tenir uns convenis laborals on hi ha més, bueno, uns salaris més alts, les dones no hi som. O el treball que fem les dones no està prou reconegut. No? I en els serveis públics i en els serveis comunitaris, igual. Si no hi ha una visió global, si únicament són pagats, no? que van apareixent, doncs ara per atendre la infància, ara per atendre a la gent, a les necessitats dels dependents, no? de major dependència, si només són pagats i no hi ha una visió global i general de que ens hem d'encarregar de socialitzar de les cures de les persones, doncs no serveix de res. No? Acabo aquí, passo la paraula per anar, bueno, entrant més en detall amb les qüestions. Hola, sí, funciona així, estem sent. Bueno, jo també estic contenta d'estar davant del mar. De fet, com m'entren moltes ganes d'anar a la platja, és un gust poder parlar veient el blau del mar mediterrani. Un mar preciós amb el que sempre m'he sentit molt connectada, però que també és un mar on moren, són assassinades, podem dir, milers de persones, no? Intentant creuar la frontera, fugint dels seus països per raons econòmiques i polítiques. Que terrible, no? Que un mar tan preciós siga també una tomba. No? Que terrible que un mar amb el que ens connectem tant i amb el que, del que s'han fet tantes cançons siga també un lloc de tanta tristor i tanta violència. No? Crec que mirar el mar em recorda aquestes dues coses i em recorda, sense dubte, totes les coses que les companyes antiracistes m'estan ensenyant a veure que potser en altres moments no estava veient. Jo anava parlant amb l'Elena i deia, pues això m'ho tenia apuntat jo, això ho tenia apuntat jo, no? O sigui, ara aniré com un poquet, mentre ella anava parlant, jo m'anava emocionant, amb ganes de tindre un diàleg i anava dient, bueno, pues Marina, pues tu parla de lo teu, no? Que al final no pots evitar parlar de lo teu i des de tu, no? Aleshores, jo porto molts anys parlant d'economia feminista i fent formacions a l'economia feminista, però fa un any i mig va passar una cosa que va canviar com molt la meva percepció i la meva sensibilitat al voltant de l'economia feminista, i és que fa un any i mig va morir ma mare després de 4 anys d'una llarga malaltia. No? Per mi això és molt important perquè això marca molt la meva visió de l'economia feminista, això marca que sigui una perspectiva que m'emocione, que veja útil i que alhora que veja tan urgent que comencem a parlar perquè hi ha moltes coses de les que no estem parlant. No? Per què? Pues com bé ha dit l'Helena, quan parlem d'economia feminista, quan parlem de cuidar-nos i quan parlem de sobirania reproductiva i la vida al centre i sostenibilitat de la vida, tantes paraules que hi ha per parlar de tot això, no hem d'oblidar d'aquest element que s'està aportant i és el fet del treball domèstic. No? Parlem de treball domèstic però també s'anomena d'altres maneres, treball reproductiu i en altres contextos pren forma de treball de subsistència. En tot cas estem parlant dels treballs que majoritàriament i normalment es fan de manera no remunerada, però no sempre, i que es fan, quan es fan de manera remunerada es fan unes condicions molt més d'informalitat i en tot cas estan invisibilitzats perquè no es valoren. I si quan es valoren molt pitjor que la resta d'activitats. No? Però quan diem que hi ha una contradicció entre el capital i la vida, el que estem dient és que els treballs que mantenen la vida sota el capitalisme són invisibles, no remunerats, no es tenen en compte, no es valoren, són pitjor pagats.
i recauen sobre també els col·lectius menys representats, més vulnerats, que són treballs feminitzats, però són treballs radicalment també racialitzats, que cauen sobre les dones de classe treballadora i les dones de classe treballadora en el nostre context migrades. No? Per mi, quan parlem d'economia feminista, significa ara mateix dues coses. No? Un nou subjecte polític, no? una nova experiència laboral, una nova experiència d'explotació de la que parlem, que ve marcada pel treball domèstic. És a dir, la nostra experiència sota el capitalisme patriarcal no té únicament a veure amb la nostra relació directa amb les empreses, sinó també té a veure amb la nostra posició com a treballadores domèstiques, com a cuidadores. No? Aquest és un element que ha portat a les feministes a reivindicar la importància del treball domèstic, de regular el treball domèstic assalariat com la resta de treballs, però també de visibilitzar el que es fa de manera privada a les llars. No? És important reivindicar aquest subjecte polític, reivindicar les dones, la seva saviesa, els seus coneixements, les seves aportacions a la història, a la revolució, la seva aportació a l'economia, perquè malgrat ha sigut de manera invisible, malgrat ser invisibilitzat, la seva aportació és enorme, perquè han estat cuidant, han estat mantenint la vida, han estat permetent la vida. No? Però és recordar a totes elles i tot el que ens ensenyen, però és també recordar les persones cuidades, que també és un element central, i no únicament com a objectes passius que reben la cura, sinó també com a subjectes que tenen dret a decidir com han de ser cuidades i com volen viure. Estem parlant dels xiquets i les xiquetes, estem parlant de les persones majors, estem parlant de les persones malaltes, estem parlant de tota aquesta gent que té un nivell de dependència, podem dir més alt, totes som interdependents, però ja de la nostra vida funcionem en diferents nivells de dependència, que necessiten a persones que les cuiden, que moltes vegades no tenen una posició en el mercat laboral o la tenen també de manera desigual per aquesta experiència de malaltia o perquè són de la infantesa o perquè són persones majors, i crec que també és hora i és molt urgent començar a pensar en aquestes experiències de vida, començar a donar veu, començar a pensar en els drets i en les vivències dels xiquets i les xiquetes, que són una població molt vulnerada en el nostre món que també és adultocentrista, en començar a pensar en la bellesa i donar valor a la bellesa i repensar la bellesa i conèixer les experiències que ja existeixen i la gran quantitat de coneixements que tenen la gent major sobre tot això. I començar a parlar també de la gent malalta, la gent amb diversitat funcional, la gent amb diversitat psíquica, que a vegades no estan tan representades en els espais polítics, en els espais públics, per diferents qüestions i relacions de poder, i que tenen, és molt important donar-les una veu i un espai en nostres espais polítics. Perquè per mi es tracta d'eixir d'aquest subjecte que tant privilegiem en els moviments socials, en els moviments polítics, que és el subjecte treballador o treballadora, és tindre en compte aquesta experiència, però tindre en compte també totes aquestes experiències que van més enllà, no? I que abans deia. Jo quan em plantejo, jo no tinc la solució ni tinc receptes sobre com es fa això, ninguna, les tenim, potser la Ainhoa li deixa aquí. Ninguna tenim receptes, però jo em plantejo com moltes preguntes i que crec que les hem de fer col·lectivament i és com més m'agrada i més crec que s'han de fer. No? La primera pregunta que crec que ens hem de fer des de l'economia feminista, que ens hem de fer personalment i col·lectivament, però també personalment i col·lectivament, no? És què necessitem. Per mi el debat de què necessitem no és un debat que ha de ser un debat idealitzat, no és un debat teòric, abstracte, allunyat dels nostres cossos sobre quines són les necessitats humanes. S'ha debatut això àmpliament en sectors acadèmics i hi ha molts debats sobre quines són les necessitats humanes. Per mi no vaig, quan pregunto què necessitem, en aquesta direcció. Quan pregunto què necessitem és que ens hem de replantejar en aquests contextos quines són els espais on el capitalisme s'està posant més visiblement en contradicció amb la vida. Quines són els espais on veiem que la violència i la pobresa és més evident, on veiem que el capitalisme mostra la seva cara més inhumana. No? I anar i veure aquests sectors i lluitar des d'ell, lluitar des de plantejar què necessita la població, què necessita la població treballadora, què necessiten les dones treballadores, doncs anem a satisfer aquestes necessitats, anem a donar resposta amb una voluntat transformadora, amb una voluntat capitalista. No deixem al mercat donar aquestes respostes. No? No deixem al mercat donar resposta a la precarietat i a la pobresa amb les seves regles. Per mi aquest debat és un debat que requereix processos democràtics i populars de debat, requereix formacions, requereix conscienciació d'un lloc molt diferent, per això després explicaré la proposta de l'Escola Popular d'Economia Feminista, però s'hi posa també un debat situat, que és un tema que per mi és fonamental. No? Un debat situat, és una aportació també molt important des dels feminismes, és entendre que totes estem posicionades, i ja ho sabeu totes molt clarament, però estem posicionades de maneres diferents en el món en funció de diferents eixos.
que la classe ens marca, que el gènere ens marca, que l'ètnia, la migració, la salut, l'edat, la sexualitat, hi ha moltes coses que marquen la nostra posició al món i no sempre ens col·loca en una posició d'opressió. Moltes vegades també ens col·loca en una posició de privilegi. De fet, com a persones blanques, euroblanques, així se'ns identifica des dels discursos descolonials, crec que justament hem de fer un replantejament molt important en el qual la pregunta sobre què necessitem no ha de ser un debat egocèntric sobre què necessitem nosaltres. Ha de ser un debat que vagi més enllà i que pugui identificar les relacions de poder que hi ha en el nostre context d'una manera molt radical. Però fer una política des de les necessitats, no únicament una política ideològica. Necessitem teoria, necessitem discurs, evident, però aquesta sempre ha d'anar de la mà d'una pràctica, d'uns cossos, d'unes necessitats. Crec que moltes vegades, almenys la meva sensació és que en espais polítics estem excessivament, hem desenvolupat molt la part teòrica i hem desenvolupat molt més la part relacional, la part vivencial. Que necessitem és una manera de conèixer realment com ens afecta, perquè com diu Lorena Camnal, la feminista comunitària Lorena Camnal, el capitalisme s'expressa també als nostres cossos mitjançant les pors, les culpes, les vergonyes, però alhora també com des dels nostres cossos podem subvertir el capitalisme i fer creació i fer transformació i generar realment avui una altra manera d'estar en el món. Això és almenys un dels punts on jo crec que s'ha de fer aquest debat de què necessitem, amb molta humilitat, amb molta escolta i parlant des del cos. El debat de què necessitem ha d'anar de la mà de com s'està resolent actualment, no? I jo crec que l'Helena ja ho ha explicat de sobre, com actualment el capitalisme patriarcal, colonial, adult, no? O sigui, etcètera, etcètera, ja té resposta a com resoldre tot això. La seva resposta és la família heteropatriarcal. La seva resposta és que les necessitats es resolen de manera individual, de manera privada, en les famílies. Que el benestar és un problema privat, és un problema individual i en tot cas no és un problema col·lectiu. És molt important començar a tancar aquesta idea de que el nostre benestar és un problema privat en el dia a dia, perquè si no el que estem fent és que realment estem responent a aquest benestar, generar i potenciar relacions de poder, que són relacions de poder patriarcals però també colonials. Què ha passat? Quina resposta ha pogut acceptar el capitalisme amb molta facilitat? Aquesta idea de l'emancipació femenina a través del mercat. Les dones, no vos preocupeu, és que estàveu subjugades a la llar, no? Cosa que no és certa, les dones de classe treballadora sempre han estat al mercat, però en tot cas, és el discurs, estàveu subjugades a la llar fent treball domèstic, veniu al mercat, que tindreu un salari, tindreu reconeixement de drets. No? Però això s'ha fet d'aquesta manera, no? S'ha fet sense replantejar com organitzem socialment la cura, com responem realment de manera col·lectiva a les necessitats de benestar de la població. Llavors, què ha passat? Que un sector de dones s'han pogut o podem tindre una presència activa i gran en un mercat assalariat formal i amb unes condicions bones a costa de que siguin altres dones de classe treballadora, de classe més baixa o racialitzades les que han fet aquesta feina de la que pareix que ningú es vulgui responsabilitzar. No? Per això és molt important per mi entendre que les respostes sobre com ens organitzem han de ser col·lectives i han de replantejar molt de manera radical totes les relacions de poder del món que vivim. No? Perquè un model d'emancipació d'unes poques no és un model d'emancipació feminista, ni molt menys. És un model d'emancipació que reprodueix i enforteix les relacions de poder entre les dones i les relacions de poder nord-sud, etc. Aleshores, identificar per mi com es resol actualment es permet veure quines relacions de poder per dir val, això és el que nosaltres no volem i què apostem. Anem a veure de manera quotidiana com som les relacions, què ens passa. No? Aleshores, què volem construir? Què volem fer amb tot això? Si el benestar és un problema col·lectiu, vale, estem d'acord. Si el treball domèstic en el nostre context és el que s'està encarregant d'això, vale, estem d'acord. Què fem? No ho sé. El que sé és que hem de fer un debat molt important per pensar la corresponsabilitat. No es tracta de que les empreses, que també, no es tracta únicament de que les empreses adapten la seva regulació perquè les treballadores puguen fer millor la feina assalariada. El que es tracta és pensar de manera global tots els espais de la societat i veure quins s'han de carregar de quina cosa. És a dir, quines necessitats hem d'identificar, un llistat de necessitats que volem satisfer, quins espais van a satisfer-ho. Serà l'Estat? És l'administració pública? Qui és la responsable de garantir aquestes necessitats? És el mercat capitalista qui és el responsable de garantir aquestes necessitats? És l'economia social i solidària la responsable de garantir aquestes necessitats? És la comunitat?
és aquesta construcció, la comunitat, la responsable d'això, és la família, on entre l'estat, la comunitat, el mercat, l'economia social i solidària, les famílies, totes les necessitats, com les hem de satisfer, quines són les responsables? Si no tenim el debat, és la resposta serà el capitalista patriarcal colonial, és que les responsables són les dones de classe treballadora immigrades. No? Cal no únicament aquest debat per evitar que el treball que cuida la vida s'estiga distribuint en relació a relacions de poder, sinó que també realment per construir una societat que garantisca el benestar per totes i tots. No? Aleshores, una de les idees fonamentals que jo crec que aporta l'economia feminista és dir que la feina s'ha de treure de la llar. Hi ha massa feina, massa responsabilitat que cau de manera privada a la llar. Ens estem netejant molt les mans i ens estem de responsabilitzar molt del benestar de la nostra població. Ha de ser aquesta feina. Vale, fem el debat. Quina aposta fem? Què reclamem a l'estat de l'administració pública? Què volem construir entre totes a nivell comunitari? Què li reclamem a les nostres amigues? Què volem que sigui a través del mercat? I què suposa cada espai? No? Perquè jo crec que una de les coses que cal, i ja s'ha dit com és, potenciar els espais de gestió col·lectiva de la cura, és crear aquesta comunitat, repensar aquesta comunitat des de necessitats en la que totes i tots comencem a dir, vale, em responsabilitze. El problema de les meves amigues, el problema de les meves veïnes, el problema de la gent de la meva, del meu entorn és un problema col·lectiu. Anem a pensar realment què fem amb els seus malestars. No? La reducció de la jornada laboral és una lluita que s'ha de recuperar i des dels feminismes crec que podem donar arguments a tot i plen per entendre que aquesta corresponsabilitat, que ha de fer una vida que mereixi la pena ser viscuda, donar més espais a la cura de totes implica treballar assalariadament molt menys. Decreixer en ritmes i en producció, crec que és aquest un tema molt important, i després donar molt espai a moltes relacions que ja existeixen. No es tracta de crear algo nou, es tracta de potenciar el que ja existeix. Tenim una història enorme, tenim un present ple de gent que està fent pràctiques, que està buscant altres maneres de fer les coses en base a la donació, en base al regal, en base a la cooperació, en base a l'intercanvi. Són relacions econòmiques alternatives al model d'explotació capitalista al que li hem de donar sense dubte espai. I per últim crec que una de les coses que jo no puc estar de dir és des d'on hem de fer això. En control del temps, no? Des d'on hem de fer aquesta política, no? Des d'on hem de canviar les coses o des d'on crec jo que és possible realment canviar les coses. Crec que hem de qüestionar, existeix una paraula que als economistes les encanta, és l'homo economicus, que és l'ideal neoliberal d'ésser humà que utilitza tota la teoria econòmica per sustentar els seus arguments. L'homo economicus és, clar, t'imagines per la teoria econòmica que té tant poder i està en totes parts i després té una idea tan cutre, perquè és que és cutre de l'ésser humà. No? L'homo economicus, la seva idea d'ésser humà, és simplement una persona que es defineix en la seva relació amb el treball assalariat i en la seva relació amb el mercat. És com que si el que ens definirà és únicament què consumim i què treballem o com treballem i produïm. No? Però els éssers humans són molt més que això, menys mal, no? Si no, no sé si mereixeria molt la pena viure. Els éssers humans són sobretot vulnerables, com ha dit l'Helena. Crec que aquesta vulnerabilitat és algo que no posem en pràctica en els nostres espais d'activisme. Ser vulnerables implica que som interdependents, que n'estem a les altres, implica que som ecodependents, que nosaltres mateixes som natura transformada, que no som res diferent a la natura, que som natura i que per tant el vincle amb aquesta és un element fonamental que hem de posar sobre la taula, que els discursos ecològics, ecologistes, són fonamentals i hem d'anar de la mà amb ells. La vulnerabilitat vol dir que morim, vol dir que malaltim, però també vol dir que ens enamorem, que ens alegrem, que ens vinculem. Vol dir que tot això, aquesta part afectiva, forma part de nosaltres en cada moment de la nostra vida. Crec que hauríem d'intentar evitar viure com si això no fos possible. Crec que l'homo economicus intenta viure com si ens imposa l'ideal neoliberal a viure com si això no fos real. Crec que els nostres models d'activisme moltes vegades reprodueixen aquesta mirada productivista, formal, discursiva, quasi a vegades que ens desprové de les relacions humanes. No? Tenint en compte la vulnerabilitat no sempre és fàcil perquè hi ha una part agradable que és l'amor i és l'alegria, és el holgorio, és el vincular-se, i crec que hi ha una part també que és més complexa, que ve de la mà de polititzar el malestar, els malestars que tenim i que són producte del capitalisme patriarcal. Polititzar el malestar crec que és una eina brutal per deixar de fer que moltes coses siguin privades, per realment començar a fer en la nostra pràctica que el benestar sigui un problema col·lectiu. Identificar quins malestars tenim és fonamental, però crec que és molt important vincular i parlar de polititzar el malestar en relació a la gent que ho està parlant, i és la gent malalta. És
escoltar a la gent malalta, escoltar els discursos que estan fent, que també estan fent activisme, escoltar els que diuen sobre el nostre model de fer activisme, escoltar el que diuen sobre aquesta societat que és també tremendament capacitista. No? Crec que per mi fer política des de la vulnerabilitat m'ha portat a dos llocs. En l'últim any és l'Escola Popular d'Economia Feminista i és el grup de dol comunitari. L'Escola Popular d'Economia Feminista és un projecte que naix a Llatinoamèrica de la mà de les mesoamericanes en resistència per una vida digna, una xarxa de dones de la zona mesoamericana, Centroamèrica, que doncs, amb la seva tradició riquíssima d'educació popular van començar a fer projectes d'educació popular però parlant d'economia i parlant d'economia amb dones. No? Crec que a mi unes coses m'estan ensenyant coses brutals a nivell de com ens comuniquem, a nivell de com ens presentem públicament, a nivell de com fer política, a nivell de qui parla d'economia i què ens porta a la necessitat de que necessitem crear espais on totes parlem d'economia. On el discurs econòmic no sigui una cosa complexa amb paraules tècniques que podem fer unes quantes perquè hem estudiat una carrera, que realment totes vivim el dia a dia economia i és molt important que ens apoderem els discursos econòmics perquè si no ens els fan altres. Això és molt important, començar a parlar d'economia. Quan jo amb les dones de les escoles populars d'economia feminista comencem a parlar d'economia, no? Comencem a parlar sobre, fem un debat sobre què necessitem, no? Fem un debat i de tot, apareix de tot, no? I dic, bueno, vos heu adonat que heu tingut un debat de teoria econòmica, no? Normalment sempre arriben i sí, no? O sigui, això és teoria econòmica també, no? I això és una cosa molt important que hem de fer, crear espais de formació de manera popular sobre economia on ens adonem dels coneixements que ja tenim i on entre totes repensem les eines per subvertir-lo. L'Escola Popular d'Economia Feminista i en relació al grup de dol també m'ha ensenyat, bueno, l'any passat també doncs jo i nosaltres vam crear un grup de dol, vam decidir que estàvem tristes, que estàvem desfetes i que no volíem viure això en solitari, que ja en sabíem molt de viure la tristora en solitari, que ja el capitalisme ens havia ensenyat molt a tancar-nos a la nostra habitació i que teníem ganes de fer-ho de manera comunitària perquè al final som gent implicada políticament i és el que sabem fer. No? Aleshores vam crear un grup de dol on ens vam estar trobant durant uns mesos i parlant, simplement. No? Aleshores el grup de dol va ser un element de transformació molt bèstia nostra i jo crec que també de la gent del nostre voltant, almenys les meves amigues i amics crec que tenen un màster ara mateix sobre dols, perquè no únicament teníem un espai d'autocura i un espai de carinyo, un espai de reconeixement entre nosaltres, sinó que també tenim un espai de repensar i generar altres maneres de viure el dol, de viure la tristor. Crec que això és molt important. Crec que per mi és un camí que hem de seguir, el de polititzar el malestar, trobar-nos amb la gent del malestar i fer política des d'aquí. Fer-ho per sanar-nos, però fer-ho també amb una voluntat transformadora molt clara. No? Perquè si algú m'ha ensenyat el dol és una cosa, i és que soc cos, soc un cos que viu, que respira i que és des d'aquí des d'on es fa la política en la que et vincules amb la gent, en la que realment generes altres modes de transformació, en la que realment generes altres maneres de ser. Jo crec que si l'economia feminista ha de ser algo és canviar les nostres vides ara ja i fer les nostres vides un lloc millor. Bueno, arratsaldeon, buena tarde. Bueno, han dicho que yo voy a aportar soluciones, no me habían avisado, así que no las he traído formuladas. Además, no sé yo si van a servir las mismas soluciones aquí que en Euskal Herria. Yo también me alegro mucho de estar aquí, no tanto por estar cerca de la playa hablando y no bañándome, sí, porque en Euskal Herria de lo que se habla últimamente, no voy a decir únicamente, pero sobre todo es del referéndum catalán y por lo tanto me alegro de venir a Cataluña para hablar, por ejemplo, de feminismo. Es una buena esto. Vaya, mi total y absoluto apoyo al proceso. Bueno, yo más que hablar de feminismo y sobre todo de analizar propuestas feministas, porque ya se ha hecho, y desde luego no voy a hacerlo mejor, voy a reivindicar el valor del feminismo, el valor de esas propuestas a la hora de repensar nuestras estrategias, a la hora de repensar nuestras organizaciones, a la hora de repensar nuestros procesos de construcción nacional y social, ¿no? Yo creo que estamos en un momento, en un contexto histórico, donde es necesario, donde nos obligan, donde la situación nos interpela y tenemos que revisar lo que ya he dicho, tanto las estrategias como nuestras propias organizaciones para adecuarlas
a los retos y a las nuevas realidades a las que nos estamos enfrentando. ¿Por qué creo que tenemos que repensarlo? Hay cosas que se repiten, que no son nuevas y que se resumen en que esto es capitalismo. Es decir, estamos criticando una y otra vez, estamos denunciando que el crecimiento económico, esta fase de crecimiento económico que han abierto desde el 2015, no llega a la sociedad. Eso es verdad, pero eso no es nada nuevo. Como ya he dicho, eso es capitalismo, eso pasaba antes. Pero sí hay dos cuestiones novedosas que nos obliga a replantearnos nuestras estrategias. Uno, el problema ya no es el modelo de crecimiento, cómo se crece y para quién se crece y cómo se reparte eso que está creciendo. El problema en estos momentos es el propio crecimiento. O sea, reivindicar el crecimiento como una alternativa, como algo en el contexto en el que vamos a encontrar solución a nuestros problemas, no es obsoleto, sino que es algo que es de verdad erróneo si pretendemos buscar alternativas a las crisis estructurales del sistema. En un contexto de crisis climática, en un contexto de crisis social, en un contexto de crisis de cuidado, pedir el crecimiento, seguir produciendo, producir y competir, competir a la baja, seguir vendiendo para volver a producir, es un sistema que ya no sirve. Por lo tanto, se nos cae una de las principales pilares de lo que han sido estrategias socioeconómicas también de la izquierda. Segundo, es cierto que el crecimiento económico no ha llegado nunca al conjunto, a la totalidad de la clase trabajadora. Es cierto que las mujeres normalmente han estado excluidas de ese reparto de la renta, pero es que en estos momentos sí es el conjunto de la clase trabajadora a la que no le está llegando ese crecimiento, porque han neutralizado todos y cada uno de los mecanismos que había para repartir la riqueza. Han neutralizado la negociación colectiva como forma de disputar la renta en el mercado laboral. Han neutralizado la capacidad de las políticas públicas para repartir la riqueza vía políticas públicas. Ha habido una transformación del carácter de las políticas públicas, que siempre las hemos denunciado, que siempre las hemos criticado, pero denunciábamos, entre otras cosas, que esas políticas eran subsidiarias de lo privado. Lo central era lo privado, lo subsidiario era lo público. Complementaba esas deficiencias que tenía lo privado. Y lo que nosotros y nosotras denunciábamos sobre todo, y en lo que se basaba nuestra acción política, social y sindical, era que eso público cada vez ocupara más espacio y, por lo tanto, le quitara espacio a lo privado. En estos momentos las políticas no son subsidiarias, están subordinadas, están al servicio de lo privado. Y, por lo tanto, nos han robado la posibilidad, la capacidad para que desde la política podemos ir por lo menos mejorando ciertas realidades. Han finiquitado, han dado un golpe de Estado a nuestros derechos y han finiquitado lo que se llamaba el modelo de bienestar social. Han finiquitado el modelo. Eso se plasma en las políticas, como ya he visto, como ya he comentado, eso se plasma en el reparto de poder. Nunca ha estado el poder tan concentrado y tan alejado de la sociedad. Nunca las instituciones han tenido tan poco poder de transformar la sociedad y nunca el poder o nosotros y nosotras hemos tenido tan pocas posibilidades de acceder al poder vía instituciones públicas. Por lo tanto, las instituciones, que para mí siguen siendo indispensables y siguen siendo estratégicas en cualquier estrategia de transformación, no pueden ser la estrategia. No pueden ser la estrategia. Requerimos de estrategias para recuperar capacidad para las instituciones y recuperar capacidad para poder poner esas instituciones al servicio de la sociedad. Y en tercer lugar, a la hora de finiquitar el modelo social, yo creo que hay una cosa que es determinante y es que han liquidado la función o el papel que tienen los sindicatos en la defensa de los derechos de los trabajadores, de la clase trabajadora y del conjunto de la sociedad en general. Es cierto que los sindicatos, sobre todo en Europa, vivimos una crisis estructural. Una crisis de eficacia. ¿Para qué servimos si no somos capaces de condicionar la agenda neoliberal? Eso no es nuevo, eso viene de atrás. ¿A quién representamos? ¿A quién representamos si cada vez hay menos trabajadores y trabajadoras con cobertura sindical a los que le llega la negociación colectiva bajo la acción sindical? Y una crisis de legitimidad. ¿En nombre de quién hablamos si cada vez son menos los colectivos que se afilian a los sindicatos? ¿Se negocia en nombre de los trabajadores y las trabajadoras las reformas de pensiones o demás pensiones, pero en nombre de quién? ¿Quién te da esa legitimidad? Hace mucho que esa legitimidad dejó de dártela a la clase trabajadora para dártela al Estado. Y el Estado es el que garantizaba que los sindicatos tuviéramos instrumentos, tuviéramos un papel, tuviéramos, por lo tanto, una función que era disputar la renta, no otra, disputar la renta dentro de este mercado. El Estado en estos momentos
ha neutralizado, ha liquidado esa función. ¿Por qué? Porque el capital no necesita ningún tipo de acuerdo con la clase trabajadora. El capital tiene el poder suficiente para imponer sus políticas, tiene el poder suficiente para desarrollar de forma unilateral su modelo, este modelo salvaje de capitalismo, y no tiene enfrente una clase trabajadora, una sociedad lo suficientemente articulada como para limitar ese poder y obligarle a negociar aquellos pasos que quiere dar. Por lo tanto, sí que estamos hablando de realidades que conocíamos antes, pero estamos hablando de una realidad que ha cogido tal dimensión que ha dejado, que ha traído que muchas de las estrategias, muchos de los modelos de actuación, muchas de las propuestas que hacíamos en estos momentos sean obsoletas o sean inviables. Pero hay una cuarta razón que yo creo que, bueno, yo creo que es la más preocupante y la que más nos obliga y nos interpela a la hora de diseñar las estrategias, y es la precariedad. Igual que en el resto de factores anteriores, la precariedad existía antes. Es que la precariedad en estos momentos es la característica, la base, el principio por el que se rige este modelo de crecimiento. Antes había una teoría, ¿no?, llamada socialdemocracia, que decía que el buen, correcto desarrollo del estado del bienestar podía ir generando mejores situaciones sociales. O sea, tú tenías un modelo y si ayudabas a desarrollarlo desde tu perspectiva, mejoraba. Si tú mejoras este modelo, ahondas en la precariedad, porque es un modelo que se ha construido, que necesita de la precariedad para poder subsistir. Por lo tanto, su profundización lo único que genera es más precariedad. Por lo tanto, sería absurdo que ligáramos nuestro futuro a un modelo de crecimiento, a un modelo social que nos está condenando. Que si volvemos a decir, si jugamos el papel que quieren que juguemos, estamos profundizando en esa precariedad. ¿Qué es lo que pasa con la precariedad? Aparte de ser estructural y de llegar a cada vez más colectivos de la sociedad, que condena a las personas individualmente, condena. La precariedad impide participar activamente en la política, la precariedad excluye, la precariedad te impide la participación social, pero la precariedad, además, una precariedad que empobrece, una precariedad que condena a la sociedad, condena también, hipoteca también el futuro del pueblo. Por tanto, la precariedad ya no es un problema social, ya no es una cuestión socioeconómica, es un problema político de primera categoría. Y en tercer lugar, es un problema estratégico. Si basamos nuestras estrategias, que yo creo que hay que hacerlo, en la generación de mayorías que requieren implicación social, que requieren movilización social, que requieren una participación en la vida pública de la gente, la precariedad es un obstáculo, porque hay un montón de gente excluida, hay un montón de gente en precariedad que no va a poder participar en esos procesos. Por lo tanto, esa precariedad es uno de los límites o uno de los topes para generar nuevas mayorías sociales y políticas. Lo que Arque decíamos que eran los márgenes, esos márgenes están cada vez más, son cada vez más grandes en una centralidad o en un centro que es cada vez más, más raquítico, ¿no? Por lo tanto, un nuevo ciclo económico y social, pero sobre todo estamos en un nuevo ciclo político. A mí me hace mucha gracia cuando se dice que una de las posibilidades para solventar la crisis catalana o la crisis con Euskal Herria es una reforma de Estado, una reforma que se debería hacer porque las fórmulas del 78 están obsoletas. La reforma de Estado se ha hecho. La reforma del 78 la hicieron entre el 2008 y el 2015, cuando disfrazado de medidas económicas, de reformas políticas, han hecho una reforma política del Estado. Y donde había un modelo de Estado, en estos momentos existe un modelo diferente, mucho más centralizado, mucho más antidemocrático, mucho más uniformizado, con una legislación que impide no solo el reconocimiento de los derechos nacionales de los países, sino el reconocimiento de los derechos sociales. En estos momentos, en el Estado español, fruto de esa reforma, es imposible hacer un proceso, desarrollar un proceso de transformación social. En primer lugar, porque tiene una política presupuestaria que te obliga a hacer políticas de ajuste. En segundo lugar, porque ha neutralizado todos y cada uno de los elementos que tienes para influir en la vida pública. Por ejemplo, la reforma laboral es cierto que tiene un montón de aspectos nocivos, ¿no?, de cara a lo que plantean los negociación colectiva, pero en sí la reforma laboral constituye la retirada del Estado del mundo laboral. Deja en manos de los sindicatos y de la patronal el desarrollo del mercado laboral, del modelo de relaciones laborales. Y lo deja en manos sabiendo que la patronal, no, lo deja en manos
poniendo unas medidas concretas que permiten a la patronal decidir unilateralmente sobre las condiciones laborales. Por lo tanto, no solo se han ido, que bienvenidos sean, podían irse de nuestros países, igual que se han ido del mercado laboral, pero se han ido dejando bien atado que nosotros no podamos, mediante el acuerdo, ir mejorando relaciones. ¿Por qué? Porque si la patronal tiene la capacidad de transformar unilateralmente sus condiciones laborales, uno, ¿para qué sirve el acuerdo? Y dos, ¿qué valor tiene? Por tanto, ya pueden hacer un montón, comisiones y UGT, un montón de acuerdos de negociación colectiva en Madrid, pero esos acuerdos antes no servían para transformar la realidad laboral. Antes nunca han servido para responder a ninguna de las necesidades que teníamos las mujeres, pero es que en estos momentos no es un instrumento eficaz. No es un instrumento eficaz ni para defender nuestros intereses de clase dentro del mercado laboral, ¿no? Por lo tanto, un nuevo contexto, un contexto histórico, un contexto con enormes dificultades y en el que yo creo que las condiciones objetivas para los procesos de transformación han empeorado, y un contexto en el que yo creo que han quedado obsoletas o agotadas tres estrategias. Una, la estrategia basada en la disputa a la renta, ¿no? O sea, no hay elementos suficientes para disputar renta, o por lo menos para que esa disputa de la renta sea lo suficientemente importante y llegue a los suficientes sitios como para tener carácter de transformación. Ni se disputa renta en el mercado laboral vía salarios, vuelvo a decir, ni se disputa renta vía políticas públicas. En segundo lugar, están obsoletas. Podemos debatir si han servido para algo o no, si han fracasado o no, pero desde luego las estrategias de igualdad en cuanto a la mujer están totalmente obsoletas. Luchar en estos momentos por una igualdad en el acceso a derechos laborales y sociales de la mujer cuando no hay tal derecho es simplemente absurdo. Y eso no quiere decir que no tengamos que luchar por mejorar las situaciones concretas de las mujeres, pero basar nuestra estrategia en estrategias de igualdad, en planes de igualdad, en políticas de igualdad, cuando esa igualdad la reivindicábamos en el acceso, que era el problema, en estos momentos no tiene ningún valor. Pero además es una mala inversión estratégica, porque tan difícil como conseguir recuperar un mínimo de lo que había antes de la crisis, que además queríamos cambiar, tan difícil como recuperar lo que había es abrir un proceso rupturista. En inversión de fuerzas, en inversión organizativa, y seguro que el resultado es mucho más beneficioso. Y otra cosa, obviamente, que está agotado es el modelo sindical. Por ser un modelo sindical centrado y que le da la centralidad al mercado, por ser un modelo sindical que necesita crecimiento económico, porque se centra en intentar que haya un reparto equitativo, por ser un modelo sindical que lo que intenta es mejorar las políticas públicas cuando tales políticas públicas ya no existen y demás. Bueno, yo lo que planteo, o nosotras, lo que reivindicamos es el valor del feminismo a la hora de resolver esas cuestiones, porque todas y cada una de las afirmaciones que he hecho yo en estos momentos, que hacen que la foto sea verdaderamente alarmante, sea preocupante, las mujeres las podemos hacer desde hace 20, 30, 40 años. Todos estos límites que estamos viendo a las estrategias, todos esos topes con los que nos estamos encontrando, es la realidad con la que nos hemos enfrentado las mujeres. El sindicalismo es históricamente un instrumento que no ha servido para resolver la crisis de cuidados, que ni siquiera la ha contemplado en su agenda, que centrándose en el mercado laboral ha excluido del propio sindicalismo a la gran mayoría de mujeres porque no acceden a ese mercado laboral, que no se ha encargado del trabajo de cuidados, que no se ha encargado del trabajo en el ámbito público. Podemos decir que las mujeres hemos aportado siempre a la economía doméstica y a la economía nacional. No se ha reconocido políticamente, no se ha valorado, no se ha reconocido políticamente, no se ha valorado económicamente y, por lo tanto, no se ha traducido en derechos. Eso ha sido un consenso en este sistema y el sindicalismo en general ha participado de ese consenso, ¿no? Si vamos muy a la historia, la sindicalización se sitúa en los años 30-40, pero ya había menciones del sindicalismo hacia la mujer y era en Estados Unidos cuando se compartía la teoría o el concepto de salario doméstico. Salario doméstico es que la única unidad posible es la patriarcal, hay un salario y por lo tanto se negaba el derecho al trabajo de las mujeres.
Eso se quebró después de la Segunda Guerra Mundial, no porque era una barbaridad, sino porque no habiendo hombres necesitaban mano de obra de mujeres. Por lo tanto, se quebró por necesidades del mercado y las mujeres aún así accedían a los puestos de trabajo que no podían ocuparse o no se ocupaban por parte de los hombres, ¿no? Por lo tanto, estamos hablando de un déficit histórico, de un déficit estructural y de un déficit ideológico del sindicalismo, porque hay una cosa bastante conflictiva y es que cuando tú quieres aplicar la perspectiva de género en un primer momento y el feminismo en estos momentos en el sindicalismo, lo que tienes que cuestionar es el proyecto histórico de los sindicatos. Y hasta aquí hemos llegado, ¿no? A las mujeres siempre se nos da la posibilidad, efectivamente, de buscar mejorar posiciones, de buscar mejorar propuestas, de hacer puentes hacia las mujeres para incorporar a las mujeres a nuestras organizaciones, a nuestros procesos, a los proyectos, pero nunca se nos ha dado la posibilidad de cuestionarlo para rehacer ese proyecto. O sea, nuestra labor ha sido más traer a las mujeres que llevar nuestros proyectos a las mujeres o hacer que nuestros proyectos sean para las mujeres, ¿no? Por lo tanto, bueno, necesidad de repensar, agotamiento de... Bueno, no sé si se dice agotamiento de estrategias, pero bueno, ya me habéis entendido. Y que... Voy terminando. ¿Qué puede aportar o dónde creo yo, creemos que debemos... se puede aportar desde el feminismo? En principio, en posiciones rupturistas. Si tú aplicas fórmulas, análisis... propuestas feministas, tanto al sindicalismo, pero estoy segura que también a políticas, a estrategias políticas e institucionales, te salen fórmulas rupturistas, porque necesitan romper con el sistema, porque no entran dentro de este sistema. Y para hacer un proceso rupturista lo que tienes que tener es planteamientos que te lleven a la ruptura, no la ruptura por la ruptura, pero sí que te van llevando. Segundo, plantea una alternativa integral. Plantea una alternativa integral a un sistema capitalista patriarcal. Y esa es la alternativa que en estos momentos le da valor a seguir luchando cuando muchas de las posiciones históricas por las que hemos luchado no nos sirven. Nosotros cuando fuimos cuando en el sindicato planteamos a nuestros delegados y a nuestras delegadas hace 3 años que nos íbamos a poner en contra del crecimiento económico, la respuesta general fue la de Ainhoa, eso vas y se lo cuentas tú a los de la fábrica. Cuando hemos abierto un proceso de repensar el sindicalismo y hemos hecho el Congreso desde el feminismo y hemos rehecho nuestro planteamiento político-ideológico diciendo que hay que superar la dicotomía trabajo-capital para poner vida-capital y hay que ir a buscar un modelo socioeconómico basado y centrado en las personas y no en el mercado, tiene total lógica que te pongas en contra del crecimiento económico. Por lo tanto, sí te da pie, sí te da la posibilidad de rehacer y de hacer nuevos planteamientos en esto. Y en tercer lugar, yo creo que es muy importante, del feminismo, las fórmulas que se proponen del feminismo, nos dan la posibilidad de mirar a los márgenes, de ir generando fórmulas para incorporar eso que está en los márgenes. Yo no creo que un proceso político se pueda hacer desde el margen. Yo creo que tenemos que tener la ambición de asumir la centralidad, de ser la centralidad política, de llevar al centro político, de ocupar la centralidad política con nuestras reivindicaciones, con nuestros análisis, con nuestros planteamientos. Pero eso no es disputar la centralidad con los del centro. Eso es llevar lo que está en los márgenes, desplazar lo que hoy está en el centro y hacer una nueva centralidad política, una nueva agenda política. Hacer que se imponga unos nuevos criterios, unas nuevas prioridades y demás, ¿no? Por tanto, de los márgenes a los, al centro. El feminismo tiene fórmulas para ello. ¿Y en qué se pueden aplicar? O yo creo que se debían aplicar. Si ha habido una reforma de Estado, que la ha habido, si estamos dentro de un nuevo modelo de Estado mucho más salvaje, yo creo que el independentismo tiene que también profundizar en el debate de qué modelo de Estado estamos proponiendo o el que estamos luchando. ¿Qué es lo que va a garantizar? ¿Qué es lo que va a prohibir? ¿Qué va a favorecer? ¿Qué va a penalizar? Está claro que este modelo de Estado garantiza un sistema capitalista. Prima lo privado. Garantiza la centralidad del mercado. Penaliza lo colectivo. Penaliza lo público. ¿El nuevo modelo qué es? ¿Cuál es? Yo no digo que nosotros tengamos que tener, que el independentismo tenga que decir este es el Estado, pero sí que hay que hacer una propuesta
de ese modelo, ¿qué va a garantizar? ¿Qué va a prohibir? Y yo creo que además, aunque muchos piensen que cuanto más adjetivos y más contenidos le pongamos a ese proyecto de Estado que tenemos, muchos se van a caer, yo al contrario pienso que hacer un Estado que interese objetivamente a todos los perdedores de este sistema también es una forma de acumular fuerzas para el proceso. Y no creo que sea tan complicado que diferentes sectores económicos nos encontremos en torno a un acuerdo de modelo de Estado. Sí puede ser complicado que diferentes sectores económicos nos pongamos de acuerdo en el proyecto político que va a regir ese Estado, pero en el modelo, en ese modelo alternativo a este capitalismo, sí creo que hay posibilidad de acuerdo y creo que hay mucha capacidad y potencialidad para incorporar nuevos sectores o por lo menos abrir un nuevo debate independentista con otros sectores. Ese nuevo modelo de Estado que debe posicionarse en qué va a hacer con las mujeres del Estado que pretende organizar. Ese modelo de Estado va de una vez a dar centralidad a la persona y no al mercado, a lo público ante lo privado. Yo creo que bastante significativo. No sé decir la palabra en castellano, me sale en euskera, pero un modelo de Estado sería determinante para un nuevo modelo de Estado que el Estado reconozca al movimiento feminista como interlocutor válido, como reconoció en su día a los sindicatos, porque la transformación se hizo desde la clase trabajadora, se reconoció, y para cuestiones de Estado había que consultar a los sindicatos, y para cuestiones sociales y laborales había que acordar con los sindicatos. Eso se puede hacer también con el movimiento feminista. Conviertes en sujeto político a las mujeres, reconoces dicho sujeto político y lo haces determinante en el proceso. No será un Estado feminista el primer día, pero por lo menos el feminismo tendrá la opción y, por lo tanto, las mujeres tendrán interlocuciones válidas para poder influir de forma efectiva en las políticas. Un segundo ámbito en el que profundizar. Estrategias de derecho a decidir. La precariedad no es un problema socioeconómico. La precariedad impide participar. Por lo tanto, si queremos incorporar a nuevos sectores y sobre todo a las mujeres al ejercicio del derecho a decidir, hay que buscar fórmulas que nos ayuden, que nos permitan ir solventando esas dificultades. En tercer lugar, la centralidad de la lucha contra la precariedad. Yo no creo en las estrategias institucionalistas. No sé si se puede decir eso, supongo que sí, ¿eh? No creo en las estrategias. Pero es estratégico recuperar las instituciones. Yo creo que es estratégico poner las instituciones al servicio de los procesos de cambio. Ahora, eso no se va a conseguir ni desde las instituciones ni limitándonos a las reglas de juego de las instituciones. Por lo tanto, necesitamos estrategias hacia las instituciones, pero de contrapoder. Pero eso no resta valor. Es más, hace necesario y hace estratégico lo que se hace desde las instituciones, desde las locales a las nacionales. Una lucha determinante que ganamos fue en las residencias de Guipúzcoa. Y lo que decantó de la parte del colectivo de trabajadoras el conflicto es que la Diputación se posicionó a favor de ellas y no, como siempre, a favor de la patronal. Y, por lo tanto, le dijo a la sociedad, estas mujeres tienen razón. Le dijo a la patronal, yo soy el que pone el dinero, porque las residencias en Guipúzcoa son concertadas. Por tanto, o llegas a un acuerdo con ellas, o yo quito el dinero. Y tercero, cuando había que negociar y se bloqueó, fue la propia institución la que llamó a la mesa y dijo, no puede ser. Por lo tanto, es determinante. Y es cierto que no vamos a conseguir transformar las políticas desde estas instituciones, pero sí, se puede mejorar la correlación de fuerzas, se puede mejorar posiciones y demás. Y por último, ¿qué puede aportar el feminismo? Repensar el sindicato. Nosotros hablamos de sindicato feminista. ¿Qué es eso? Pues algo por diseñar, bastante que lo queremos hacer. Pero algo que requiere instrumentos. Nosotros hemos optado por una escuela feminista. Con el feminismo pasa una cosa muy, bueno, yo creo que ahora menos, o por lo menos a nosotros nos ha pasado, para que alguien se declare marxista, leninista, socialista, tiene que leer, tiene que aprender, se tiene que formar. Las feministas se hacen en 2 minutos. Tú tienes cierta sensibilidad con el feminismo y dices, no, yo soy feminista. No, el feminismo no es una movida, no es una reivindicación, el feminismo es una forma de vivir la vida, de entender la vida, de actuar, de priorizar necesidades. El feminismo necesario para transformar el sindicalismo tiene que ser un feminismo
en el que te has preparado, en el que se aprende. Por tanto, eso es por lo que hemos apostado en estos momentos en el sindicato. ¿Dónde está la capacidad de la escuela feminista en ser un instrumento real con capacidad de incidir dentro del sindicato? Todos y todas las liberadas tienen que pasar por la escuela. Hay tres niveles, ¿no? Primero de feminismo, segundo de feminismo, tercero de feminismo. Para entrar a una liberación tienes que tener primero el feminismo. Para un cargo, ¿es parece broma? Pero para un cargo tienes que haber hecho los dos cursos de feminismo y para llegar a la dirección tienes que haber hecho los tres cursos de feminismo. Nosotros no decimos que vamos a hacer feministas a todos y cada uno del sindicato, pero sí decimos que vamos a hacer una inversión política organizativa para que el feminismo de verdad sea un eje, una de las ideologías, un instrumento junto con el ecosocialismo en estos momentos que nos permita ir generando nuevas posiciones y nuevas propuestas y sobre todo nuevos modelos de actuación. Eskerrik asko. Bé, després de totes aquestes intervencions que en realitat elles deien que no sabien si aportarien, però jo crec que han sortit moltes idees i moltes eines, ara és el moment d'intercanviar idees i sobretot escoltar també les vostres opinions i preguntes. Bé, jo he après molt aquesta tarda, però m'ha semblat veure una idea central que poseu al lloc central el cicle de la vida. Que el capitalisme no permet posar el cicle de vida com una idea central de la nostra societat. Però jo penso que la nostra espècie sí que tenia com a lloc central el cicle de vida, però era abans de l'estat originari, abans de la construcció de l'estat, que anava paral·lel a l'esclavització de la dona i al patriarcat. Jo només vull dir que jo no ho sé com s'ha de fer, però jo penso que el futur estat o la futura organització del poble no ha de consultar les dones, sinó que les dones tenen que tenir un paper fonamental i principal en les noves formes organitzatives. I que els tenim que reciclar tots amb aquesta. Bueno, nosaltres, però vull dir que és que estem i les dones també es tenim que reciclar, perquè durant molts segles, durant milers d'anys s'ha patit aquest esclavatge. I només voldria dir una altra cosa, i és que posar el cicle de la vida com a lloc central de la nostra societat no solament és feminista, sinó ecològic. Tenim que tenir els dos conceptes de feminisme i l'ecologisme. Hi ha algun altre torn que no he vist? Hola. Hola, bona tarda. Bé, gràcies a totes. Molt, molt interessants i molt punyents aquests discursos. Jo només tinc una consulta. Sempre parlem de la doble jornada laboral, no? Dividim entre les tasques reproductives i les del mercat remunerat. Però jo em pregunto, quan s'ha parlat en alguns casos de la triple jornada laboral, en la que incloem també la militància política, no sé si vosaltres estaríeu d'acord en parlar d'una triple jornada o si inclouríeu la militància també dins de les cures, perquè és enriquiment o perquè nosaltres, bé, aquí a Vilanova tenim col·lectius feministes i tenim també aquest debat, no, de que estem generant política a la construcció de les nostres vides i per tant ens no sabem en quin moment, en quin punt col·loquem la militància. Gràcies. Hola, gràcies per les vostres intervencions. Jo volia dir que aquest matí he estat en una altra xerrada que parlava sobre
la crisi capitalista, l'època post-petroli, el col·lapse que s'aveïna de crisi energètica, canvi climàtic, etc etc. I us heu notat a faltar ja. Jo penso que hauríeu d'haver estat, perquè vosaltres precisament teníeu molt a dir allà, perquè una de les claus de la solució està aquí, està en l'economia feminista. Jo ho he dit, he intervingut i he dit, bueno, potser faltava algú que donés aquesta visió. ¿Vale? I tenia en compte que aquest col·lapse, etc etc, a qui més afectarà serà les dones també. I per tant, les solucions passen doncs per una reconstrucció absoluta del sistema econòmic, a partir de baix i a partir de les dones, i de centrar que les persones estiguin en el centre. ¿Vale? I per tant, doncs, vull dir que estic molt contenta d'haver-ho sentit, però m'hagués agradat haver-ho sentit també allà, en aquell altre espai, no només en un espai, diguem-ne, com destinat per feminisme per dones, sinó en els altres espais també. Gràcies. Doncs jo volia fer una... Bueno, primer de tot també agrair-vos les aportacions que heu fet i d'altra banda plantejar-vos d'alguna manera i des del desconeixement si en cas que s'obri el nou procés constituent, no, que esperem que arribi després d'aquest primer referèndum que s'hauria de celebrar, d'alguna manera aquest debat social al qual s'estava apel·lant tota l'estona, no, i del que anem sentint a parlar, des d'on s'articula, perquè fins al moment tota l'estratègia feminista que estem seguint a cada municipi respon molt a l'autonomia local que també tenim, com per exemple des de la CUP, no, de que cada nucli d'alguna manera et coordines i hi ha una xarxa de solidaritat i d'ajuda, però sí que hi ha un nivell de ritme i de mobilització que depèn molt de cada context local. Llavors, aquest debat al qual s'apel·lava i que jo crec que seria molt necessari de cara a aquest possible procés constituent, no?, que nosaltres haurem de forçar i, per tant, fer-nos interlocutores vàlides i generar aquest pols en aquest moment de constitució nova, des d'on s'articula i des d'on es proposa. I ara faig referència a les últimes jornades aquelles que s'han fet a Tarragona en el seu moment, de les jornades feministes dels Països Catalans. Allò va ser una experiència brutal. Des de llavors, jo que sàpiga, no hem tornat a fer res per l'estil i no sé si també és des d'aquests àmbits de trobada i des d'on podem compartir, des d'on surten possibles noves trobades d'aquest caire, o si hi ha alguna cosa plantejada que realment no conec. Bueno, contestaré o faré algunes aportacions d'alguns temes que han sortit. Quan parlem de doble jornada, crec que parlem des de la denúncia i la reivindicació, no? La jornada, bueno, la jornada a casa no es té en compte i l'assumeix principalment les dones. I en això sí que hi ha estadístiques que ho indiquen clarament, no? Quan reformulem el concepte de jornada des d'una altra òptica, feminista i anticapitalista, evidentment aquesta frontera s'ha de diluir. La jornada laboral i la jornada de reproducció, bueno, primer la reproducció ha de sortir de les llars, per això ja no és una jornada domèstica, i a més no pot ser que estiguin desvinculades l'una de l'altra, no? La Marina havia comentat com, bueno, que està molt bé que nosaltres siguem molt més que el que consumim i el que produïm, però jo crec que hauríem d'avançar cap a una concepció del consum i de la producció que no sigui així, que no sigui nosaltres som una altra cosa, no? Sinó que el sistema de producció i de consum ens permeti desenvolupar-nos com a persones, desenvolupar totes les nostres potencialitats humanes. Llavors sí que serem el que consumim, perquè en el procés de consum hem participat en les decisions, hem pogut exposar les necessitats i hem pogut atendre a totes les diversitats que existeixen, no? Per això, doncs, crec que en el plantejament d'una jornada anticapitalista i feminista s'haurien d'unificar totes aquestes diferenciacions del temps que fem.
La jornada militant que tu has comentat, jo crec que és de totes la més important, en el sentit de que hem d'alliberar temps o hem de reconèixer que el temps de les persones a participar en els processos col·lectius. I aquesta jornada o aquest temps de participació política és, o sigui, està també unit a tota la resta. Si parlem de socialitzar les tasques de cures i parlem de transformar el sistema productiu, des d'on ho hem de fer? Ha de ser des dels espais de participació política, no? A on hem de reconèixer o donar un temps de qualitat, no? I com deia l'Ainhoa, fer que les persones més vulnerables tinguin disponibilitat de participar en aquests espais, no? Fer unes, bueno, no, que siguin les persones més precàries, que ara tenen més dificultats, la que tinguin aquest dret. Per tant, a l'hora de pensar en jornades laborals, tindríem totes aquestes tres esferes. En les tres esferes és on hi hauria la reproducció de la vida humana, en la producció, en les cures i també en la participació. I serien diferents facetes del mateix. I el que comentava l'altra companya, el feminisme ha de ser transversal, ha d'estar aquí però, o en, ha d'estar en el tema de dels recursos naturals i, no, i la crisi ecològica, però és que ha d'estar en tot. I evidentment costa molt, no? Jo quan parlo des d'altres àmbits molt concrets, els àmbits laborals, els àmbits de l'economia productiva, em costa molt fer aquesta simbiosi o aquesta unitat o aquesta mirada, perquè se'ns escapa, i jo crec que és normal, no?, que no puguem tenir en compte tot. Però sí que és veritat que li hem de donar un espai transversal, perquè si no queda coix. Queda coix a una escola on únicament s'ha parlat de feminisme, no?, en uns eixos, però en altres eixos no ha aparegut aquest tema. I el que està clar és que la qüestió de transformar la societat amb una mirada feminista no és un desig, o no només és perquè, no, necessitem una emancipació per les dones. I com deia l'Ainhoa, ja és que no val res, no? Ara l'opció és la ruptura perquè no hi ha una altra cosa. És que hi ha un límit que ja està sobrepassat, no?, que són els límits ecològics. I és un procés que s'ha de fer ja sí o sí, perquè si no les conseqüències negatives de tota aquesta crisi ecològica anirà sobre les persones més vulnerables. Tu has dit que les dones han d'estar, no?, per aportar aquestes solucions, i jo matisaria encara més. Jo crec que les dones que han de ser-hi per aportar solucions són les dones que viuen en situació de pobresa, les dones que ja estan patint la manca d'energia, la dificultat a l'accés a l'energia i la dificultat a l'accés als aliments. I aquestes problemàtiques es resolen dintre de les llars. L'experiència d'Amèrica Llatina amb les polítiques d'ajustament ens ho demostren, però és que aquí també, amb aquesta ruptura que deia l'Ainhoa, amb aquesta crisi, no?, i aquest canvi de model que deia l'Ainhoa arran de la crisi, les dones ja estan tirant endavant, no?, la reproducció de la vida de persones afectades per la manca de recursos ecològics, i les seves estratègies són les més vàlides, no?, les estratègies de cures, les estratègies de posar a disposició col·lectiva, no?, els esforços i també compartir les problemàtiques i arreglar-nos amb el mínim possible, no?, posant-hi més, bueno, això, treball comunitari o sortides fora del mercat, no?, i no deixar de dependre cada cop més del mercat. Passo la paraula cap allà. Bueno, hi ha hagut coses que han dit. Sí, jo no tinc res més interessant que dir, però sobre el que tu plantejaves de com s'articula tot això, com continuem, què fem, jo torno a llançar la pregunta, no?, al públic, perquè crec que és molt interessant. Bàsicament, no? De fet, com doncs fa poquet doncs amb companyes feministes dèiem, jo, és que ens falta des d'un punt de vista feminista sobre quines estratègies, quins camins s'han de fer i com a mínim per tindre un posicionament clar i un discurs i una crítica feminista al voltant d'això, no? Després, si nosaltres decidim dedicar el nostre temps a uns projectes
més propers a lo institucional o dedicar el nostre temps a projectes comunitaris, cooperatius, grup de dones, això com ja és una altra cosa, no? Però en tot cas, com el debat, a mi em sembla, jo el necessite, jo personalment el necessite, i al meu voltant crec que el necessita bastanta gent, no? Sí. De la formació, que em sembla que és el primer pas, perquè és com la base, no? Però quan, també m'ha agradat molt el que comentava, que s'ha fet d'aquests tres cursos de feminisme, que d'alguna forma són obligats i que és un requisit essencial perquè qualsevol persona no et pugui dir mai que no ha tingut aquesta formació prèvia i que per tant no ha comptat amb aquesta eina, que em sembla que alguna manera que estem parlant amb totes aquí són eines per no sentir-se doncs, aquestes situacions de precarietat exclosa d'aquests drets que t'atorguen a participar dels espais col·lectius, però sobretot que treballem en pro de mecanisme no? Què suposa segons quina denúncia fer, i em sembla que també hi ha molt de silenci, que vull dir que no han de ser hipòcrites i menys en un espai com en el que estem ara, i que d'alguna manera, més enllà de la formació, que crec que necessitem envoltar-nos de persones que tinguin el coneixement suficient com per poder desenvolupar mecanismes com estem fent els pobles amb els protocols contra les agressions, no? En les festes populars. Em sembla que són eines molt bàsiques. Nosaltres, des que ho hem fet el casal Desperta Ferro, vam fer un protocol també contra les agressions. Les persones que treballen i les persones que tenen qualsevol càrrec dins del casal han rebut una formació com per poder tant atendre com fer front a qualsevol situació que passi, i això em sembla que és un exemple a petita escala, que sempre ens costa molt trobar l'ajuda necessària per saber a qui recórrer, que tingui més eines que tu en aquest sentit, perquè tu no vols partir d'aquesta visió colonial que dèiem d'alguna manera, doncs, en el mateix àmbit, no? De dir per què jo t'he d'estar dient a tu què has de fer, sinó que algú que tingui un coneixement en aquest sentit potser més objectiu ens garanteixi alguns mecanismes per avançar, i en aquest sentit enseriosir una mica l'organització i tot el moviment de l'esquerra independentista en aquest àmbit. Vull dir que si és una aposta i que trobem per fi taules amb tot de dones com a ponents, i que el feminisme és un dels eixos que remarquem, no?, com a clau del nou futur que esperem que puguem gaudir ben aviat, sí que insistiria una miqueta en aquesta voluntat d'avançar. Més que res perquè em fa molta ràbia personal, i quan parlo així parlo des de que em fa molta ràbia que veure companyes i que en aquests espais surtin aquestes pors o com tu estaves parlant. Jo ara entenc que parlo des del nerviosisme, però quan sents algú que dius hòstia, hi he hagut de callar, i depèn quin i quins comentaris, vull dir que no ho haguem de tolerar mai més, i que si no sembla que és prou hipòcrita, no? Tot plegat. D'acord amb tot el que has dit, però tornar al que aportava la Marina, jo crec que els espais feministes, únicament feministes, que ja sabem que únicament vol dir que són molt transversals, no?, amb tot el que comentaves, però sí que aquesta, no sé, o sororitat o aquesta relació feminista entre nosaltres, sobretot que es donen espais no mixts, no mixtos, és el que ens permet visibilitzar, perquè si no, com deies tu, és invisible, no se'n parla, passen aquestes coses a algunes persones els hi senta fatal, però la majoria de gent, no?, pues els hi és indiferent, no? I si no tens un entorn on et permeti visibilitzar tots aquests micromasclismes que ens passen quotidianament, identificar-los, doncs passen per alt i et menges tu el marrón, et menges tu aquest malestar, fins i tot et creus que no hauries d'estar allà o que no hauries de fer allò i que realment, doncs, no? I jo crec que és necessari que hi hagi, bueno, no, aquest entorn més proper per poder parlar i poder definir
com són les relacions entre nosaltres, no? I visibilitzar aquests micromasclismes. I això ha passat sempre en tots els entorns polítics, crec, i hi ha hagut, bueno, a cada espai polític i a cada territori s'ha fet feina. Després no és una feina acumulativa, sinó que de tant en tant es desfà tot i sembla que s'hagi de començar de zero, no? Com si fos el que deies tu, el primer cas de masclisme o d'agressió que identifiquem, no? Doncs partint d'aquesta base vol dir que s'ha perdut molta feina que s'ha fet, no? Però bueno, en aquest cas el que comentava ella, anar a buscar aquests instruments, anar a buscar aquests processos que s'han fet, tornar-los a fer, no? Mirar-ho en el nostre entorn i arribar al que sigui possible. Doncs moltes vegades vol dir que hauràs de fer una pedagogia, o altres vegades vol dir que hauràs de fer una ruptura o t'hauràs d'apartar. Lo trist és que la majoria de vegades en aquests processos que he conegut han sigut les dones les que s'han apartat i s'han anat d'aquells espais a fer altra cosa. Jo crec que el repte seria que no fos així, no? Aconseguir que no siguin les dones més afectades per això les que marxin, sinó que la pròpia organització, doncs, bueno, sigui capaç de fer a través de protocols o el que sigui al revés, o que marxin els homes que no estan còmodes amb el feminisme, o que realment doncs tothom acabem, no, creient-nos aquesta qüestió. I respecte a la pregunta que es feia, que jo no l'havia interpretat tant com si el feminisme fos una cosa aïllada i no incorporés totes les altres visions, que també, sinó més aviat sobre quant d'autònoma pot ser un col·lectiu feminista respecte les dinàmiques estatals, no? Les dinàmiques institucionals. Jo crec que gran part dels plantejaments que comentaves tu de feminisme radical s'han de fer d'una manera autònoma, d'una manera, no? perquè és on no cal que incorporis els instruments que té l'Estat o que pot tenir l'Estat si fas un procés constituent, no? I pots parlar d'escenaris, de realitats, no? Molt més enllà. O sigui, són diferents nivells, penso jo, d'intervenció política o d'activisme. Alguns tindran a veure amb figures institucionals, no? Com són polítiques concretes, el sindicalisme també o el procés constituent, però d'altra banda també hi ha un moviment, ha d'haver-hi unes energies posades en un moviment feminista autònom, que s'encarregui de tot allò que l'Estat mai podrà resoldre, tot allò que és precisament víctima de l'Estat, no? Bueno, de l'opressió que fa l'Estat sobre les dones, i que tingui una agenda pròpia més enllà de les circumstàncies concretes. Jo reivindico que existeixi, i és el moviment feminista autònom és molt ric a l'hora de, com deia la Marina, de transformar les nostres vides en vides més feministes, no? I jo, bueno, crec que aquí hi ha també molta feina i molta energia que s'ha fet i que cal continuar fent. Sí, jo en tot cas volia com dir, perquè si no em queda aquí com ahir en l'estómac i me'n vaig malament, que crec que una de les coses que hem d'aprendre és a veure què fem amb els conflictes, no? Amb el conflicte. Crec que la política és conflicte, crec que remou, crec que emociona, crec que atravessa molt fortament, i crec que inevitablement sempre serà això, no? Vull dir, si no és perquè estem denunciant el masclisme, és perquè ens denuncien el nostre propi racisme. I per tant crec que la política sempre és un moviment, sempre és un sacseig i sempre ha d'incomodar. Crec que seria interessant com així veure, pues això, en la línia que deia la companya, quines eines i quins mecanismes podem fer per poder viure el conflicte i poder eixir com més sàvies, més sanes i més radicals i més sensibles d'aquest, no? Perquè crec que no hem de tindre por al conflicte, no? En si mateix crec que, perquè alguna vegada ens pillarà i ens plearem de paraules quan som nosaltres qui denunciem, però també moltes vegades serem nosaltres, no? Jo crec que el feminisme antiracista ara mateix ens està dient coses molt clares i molt dures i molt punyents
feminisme euroblanc i que també remou, no? I que també tenen a veure amb la violència i també tenen a veure amb l'exclusió. Aleshores, jo crec que a mi em serveix molt entendre, jo pues, faig molt paral·lismes, no? En entendre'm en aquest joc, justament pues, bueno, com em relaciono jo amb els homes, no? Que exerceixen una determinada masculinitat als nostres espais, i com reclame jo, com faig política, com enfronto el conflicte amb ells, amb com jo vull també que el facin amb mi i com jo sent totes les crítiques antiracistes. No? I crec que com mirar aquesta complexitat i obrir-se a aquest conflicte i aquest, bueno, i aquest pues, escoltar humilment amb tot el moviment d'estómac que produeix tot, no? Crec que pot ser un aprenentatge, crec que és un aprenentatge molt important i que l'hem de donar valor, no? I que té a veure amb això, amb què fem, com posem també l'afectivitat i com posem l'emocionalitat i com posem les relacions en el centre de la política, no? I com entenem que al final la política ens afecta, ens remou, és normal, menys mal que és així, no? Si no fos així em preocuparia bastant i bueno, pues, pues viure un poquet amb això, no? Yo para muy breve, igual para acabar ya, no sé si esto, pero igual para, o sea, yo creo que desde una posición como mujer, pero sobre todo desde responsabilidad feminista, nosotras no podemos renunciar a participar en organizaciones que son estratégicamente necesarias. Por mucho que haya machistas, por mucho que haya machismo, no podemos renunciar a participar. Creo que luego entro a eso. En primer lugar, por inteligencia estratégica. Es verdad que el feminismo se ha movido mucho en lo ideológico, se ha movido mucho a la hora de hacer proyectos, en la teoría, pero el feminismo se tiene que mover cada vez más en la estrategia, en las tácticas. La economía feminista yo creo que es una de las mejores aportaciones que he visto yo a teoría económica, pero es cierto que pasa, que falta todavía hacer un programa para la transición, ¿vale? O sea, tenemos que mover y estratégicamente renunciar a participar en sindicatos, partidos políticos, instituciones, porque han sido androcentristas, porque lo siguen siendo y porque haya machistas, yo creo que no es una esto inteligente. Ahora bien, para que esa participación de las feministas sea una participación no en la que te sumas, sino en la que te integras para transformar, tiene que haber un feminismo autónomo que te ayude, que esté presionando, que te vaya generando, ¿no? Por lo tanto, una cosa lleva a la otra. Y en segundo lugar, con lo del machismo. Cuando hay machismo, ya sé que voy a decir algo que parece una tontería, pero cuando hay machismo, lo que sobra es el machismo, no nosotras. Y a partir de ahí se hace la posición. Cuando tenemos eso claro, tú no dudas sobre tu militancia, lo que te planteas es cómo expulsar ese machismo de tu organización. Y por suerte, por desgracia, tenemos organizaciones donde luchar contra el machismo sí es posible. Sí es posible, son unas organizaciones que en muchos casos controlamos nosotros y nosotras. Es difícil, pero sí es posible. Nosotros tenemos, como ejemplo, muy corto, un protocolo contra la agresión machista. El que tenga una denuncia es expulsado y a partir de ahí se pone en marcha el proceso. La denuncia, no una condena, no una sentencia. El que tenga una denuncia se expulsa. Es, da igual cuál es su posición. Hemos expulsado desde personas con denuncias por agresiones a liberados por ser babosos con las mujeres y que las mujeres les molestan. O sea, hemos expulsado. A partir de ahí hay un protocolo en el que tú, si estás dispuesto, lo reconoces, no sé qué, puedes recuperarte o si no se vuelve irreversible y o demás. Es cierto que es un protocolo contra el machismo para aplicar la tolerancia cero. Pero sí es un protocolo que cada vez que hemos aplicado nos ha dado un montón de pistas y un montón de conclusiones de cómo luchar contra el micromachismo, cuáles son las dificultades a la hora de identificarlos, cuáles son los obstáculos a la hora de llevar adelante. Y lo que es más cierto todavía, le da seguridad a las mujeres y lo que sobre todo lo que da es credibilidad a esa organización y empieza a cambiar la escala, no solo de valores, sino también del poder. No hay un poder que no se puede. Hay un poder que, o sea, hay una realidad que se puede cuestionar, sobre la que puedes esto, y es un protocolo, no es solo del sindicato, es del conjunto, lo compartimos el conjunto de la izquierda abertzale. Por lo tanto, yo creo que sí es, o sea, yo recalcaría, yo creo que es una irresponsabilidad renunciar a organizaciones, o a más que organizaciones, instrumentos estratégicos, como son los partidos, las instituciones, necesitan de un movimiento feminista que ayude, ¿no? que hagan alianza, que hagan piña con esas feministas que queremos transformarlos y se debe, pero sobre todo se puede luchar contra el machismo en nuestras organizaciones. Lo que hace falta es que la organización, no solo las mujeres, la organización tenga la determinación de hacerlo, ¿no? Pero bueno, para eso están las direcciones. Bye.
per anar tancant ja, perquè ja és l'hora, segurament podríem continuar molta estona més. Sí, recullo diferents reflexions i també aporto una mirada més en clau de l'organització. Crec que les diferents propostes que han anat sortint, aquest buscar espais per detectar quines són les necessitats perquè existeixi aquesta sostenibilitat de la vida i llavors veure qui ha de gestionar això, qui ha de suplir aquestes necessitats, etc. Crec que és interessant fer una perspectiva tant de cap en fora com cap en dins, no? Cap en fora en el sentit de ja la CUP està fent apostes que generen aquests espais de decisió, per exemple, ahir parlava la Isabel Vallet, les municipalitzacions són espais on s'allibera un servei no tant per la municipalització en si, sinó per generar espais on fer un debat de dir bueno, què fem amb aquests béns i què fem amb aquestes necessitats que necessitem cobrir. I on aquí, el que dèiem, no? El feminisme té moltes coses a portar, no només en el tema que normalment s'entén com a feminisme, sinó en tots els aspectes de la vida i de la reproductivitat de la vida. Però també una mirada cap endins. I què vull dir amb això? Jo crec que això que comentes, jo també estava en aquesta organització de les jornades i jo també tinc moltes ganes de que es tornin a organitzar aquestes segones jornades feministes dels Països Catalans. Crec que és el moviment feminista el que està legitimat per convocar i organitzar aquesta trobada i tant de bo sigui el més aviat possible. Però sí, fent aquesta mirada de responsabilitat dels espais on participo, sí que potser seria interessant, i aquí sí que podem començar el dia de demà, a organitzar un espai de trobada. Què pensen les dones de la CUP? Quina és la nostra agenda? Quina és la nostra prioritat? Quina hauria de ser la nostra estratègia? Crear un simple espai de trobada on compartir potser seria interessant, i crec que és una cosa que mai s'ha fet, i llenço aquí la idea, no? I potser és una cosa, o què pensem com a dones de l'esquerra independentista, com afrontem els reptes que ens sorgeixen, com afrontem les agressions, o si més no, és que ja crec que el simple fet de trobar-nos ja és potent, no? Llavors, en qualsevol cas, fer això, no? Aquesta mirada cap en fora, però també cap en dins, que tenim molta feina a fer, i jo crec que marxem d'aquí amb moltes idees a la motxilla que ens heu aportat, i us ho agraeixo moltíssim. Moltes gràcies a les persones que heu estat aquí, i ens veiem a les properes xerrades. Recordar que demà tenim una altra xerrada que va una mica en la línia del Construir municipis feministes, que on tindrem la participació de presentarà la Irene Esteban, vindrà la Georgina Monge, la Graciela Tencio de Feminicidio.net i la Mireia Bahí, on podrem seguir reflexionant sobre tots aquests temes. Moltíssimes gràcies.